Qué loco. Los peus toquen la bola sobre
¡No tan atrás! ¡Vamos, vamos, vamos! Hasta el 22. Bueno, crec que ha sigut un partit molt seriós per la part nostra en plan defensiu i bueno, les vegades que hem arribat a porteria, la veritat, la primera part han dominat potser una miqueta més ells, però nosaltres, com he dit abans, hem estat molt bé en defensa i crec que, bueno, que és el que s'ha traduït al d'això la segona part. Crec que ells han ficat una miqueta més de joc, però o sigui, les ocasions les han tingut nosaltres, que no han volgut entrar, doncs, bueno, crec que han fallat una Magrinyà, quasi a boca de canó, una altra Edu, i bueno, en definitiva, molt content pel resultat, perquè vull dir, ja hem encadenat 9 partits, 11 partits, crec que sense perdre, i 6 guanyant consecutivament. Llavors crec que estem en la línia, ja que vam començar una miqueta malament la primera volta, doncs aquesta volta trobo que les coses ja s'han anat acoplant millor, i bueno, també gaudim de jugadors com Carlos que t'arropleguen, los dones un pam de terreno i fan un desastre, vull dir, ja ho heu vist en el primer gol. Bueno, arribàvem bastant tocadets en quant a baixes. Jo crec que en línia general nosaltres hem fet un bon partit. Amb les circumstàncies que teníem s'ha treballat bé, físicament hem arribat molt tocats al final del partit perquè no teníem recanvis. Agrair a Jordi i a José que encara han vingut a reforçar-nos una miqueta l'equip, però en tot i així estic molt content amb el treball dels jugadors, vull dir, ho han donat tot, llàstima que s'han pogut refrescar una miqueta més l'equip, hem tingut les nostres vacacions, no les hem fet, i al final, doncs, bueno, 2-1, bueno, que vist les ocasions d'un equip i de l'altre, jo crec que amb l'empat hagués estat el més just. Sí, ho sabíem, que l'Albert té el seu perill, la veritat és que sí que el que és la jugada del gol és molt ràpida i l'engalta molt bé, però bueno, tampoc no tenim ningú a prop allà a la marca, no? Vull dir, sabem que és un jugador perillós i que hem d'estar atents i no hem sabut tancar
la segona jugada i l'hem deixat rematar sol. I, bueno, amb la qualitat que té, si li deixes rematar sol, doncs, el més lògic és que et faci gol. És complicat, perquè en principi és recuperar tota la gent, perquè jo crec que estem arribant molt tocats físicament a final de temporada, que és quan més frescos hauríem d'arribar i no és així, i intentar recuperar tota la gent que tenim així una miqueta tocada, i ja no tocada, tenim algun de tocats, però més que la resta són per temes laborals o temes familiars, a veure si podem comptar amb ells, perquè això mos donarà almenys intentar refrescar bastant l'equip durant els partits i que arribem una miqueta més sencers al final dels 90 minuts. No, Juanjo és un bon jugador. Si algo té Juanjo és que segurament les mancances que ha pogut tindre tàctiques les supleix molt bé en quant a intensitat de treball, no? Perquè és un jugador que jo crec que si el guies és un jugador que pot millorar, és jove i pot millorar moltíssim, no? És un jugador que intenta fer el que li manes i l'únic que fa falta és que milloró tàcticament, perquè físicament ja ho té, i la veritat és que a poc cada partit, quan com es va portant aquell plus de qualitat defensiu, inclús ofensiu, quan s'incorpora, si és cert que moltes vegades l'hem d'utilitzar a banda esquerra, que no és on traiem el màxim profit d'ell, perquè és un jugador que té arribada, però l'esquerra no la té tan bé com la dreta, però bueno, estem tenint el màxim rendiment, intentem que sigui el millor per l'equip, i la veritat és que jo estic molt content amb el treball de Juanjo. Sí, m'ha sortit una feina, i això me comporta estar una temporada a Madrid, conforme no podré jugar durant aquesta temporada i la meitat de la que ve. Bueno, vam començar la temporada molt bé, vull dir, podíem fer molts gols, es jugava bé, teníem una plantilla molt extensa, i últimament, per culpa de les lesions, ara per la parada de la nuclear, que faltaran jugadors i això, ens trobem en un moment que ens falta una mica de plantilla. Sí, jo ja vam pujar la temporada passada, estava molt content, i vull seguir aquí un altre any més, jo sempre he volgut estar aquí, sempre estiré aquí, i quan tornassi estiré aquí una altra vegada, i no ho deixaré mai, i que me'ls emporto al cor, i que des de Madrid els apoyaré cada cap de setmana pendent de veure què fan, i donant-los ànims abans de començar els partits i tot. Sí, un cop ja he acabat tota la meva formació i ja m'he establert aquí a la nuclear d'Ascó, llavors ja em tornaré a incorporar al CRIP, si em volen. Que estiguin tranquils, que anem ben classificats, que juguen bé al futbol que sabem fer nosaltres, i que els apoyaré en tot, i estaré aquí en ells cada diumenge.